Hola, bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgó. Avui des del Club d'Hoquei Vila-seca per parlar d'un projecte d'estudi assistit que tiren endavant en el club. Per parlar-ne som amb l'Andreu Porta, que és el coordinador del projecte Suma't a l'Hoquei, i per altra banda amb l'Aron Linares, que és un dels educadors d'aquest estudi assistit. En primer lloc, Andreu, què és el projecte Suma't a l'Hoquei i com sorgeix aquesta idea? Bueno, bones. El projecte Suma't a l'Hoquei és una escola de valors que des del club ja fa temps que estem promovent, que estem treballant, que estem intentant donar-li la forma, perquè des del 2019 ben bé que estem fent diferents accions, plantejant diferents accions i aprenent també sobre la marxa per ajudar a formar en valors a totes les persones que formen part de la comunitat del nostre club. D'on sorgeix el tema de l'estudi assistit? Detecteu que entre els vostres jugadors i jugadores hi ha una necessitat? Detectem que des del moment que volem ajudar a créixer la persona, a formar-se com a persones, els nostres jugadors i nostres jugadores, detectem que no només nosaltres hem de formar-los com a esportistes, sinó que com a esportistes i persones també necessiten altres accions, no? Podem donar un cop de mà en altres àmbits de la persona, no? Llavors, amunt d'això que deies tu, no? Sí que en algun moment podíem detectar la necessitat o la conveniència d'ajudar-los en altres aspectes fora de l'esport, com pot ser el tema educatiu. Passen moltes hores al club, passen moltes hores entrenant, abans d'entrenar i després d'entrenar, llavors vam valorar que era com a molt interessant explorar aquesta opció de donar un cop de mà i d'ajudar-los en els temes dels estudis. I d'aquí ha sortit la idea de l'estudi assistit. De fet, ara exactament no som al Club d'Hoquei, som a l'Institut Ramon Barbat, que és el que cedeix les aules perquè el Club d'Hoquei Vila-seca pugui fer aquesta activitat. És molt important tenir bons resultats educatius per també tenir bons resultats esportius? Va correlacionat? És essencial, és bàsic. Si tu no tens uns bons resultats, estem parlant de canalla, de gent que està, de nens i nenes que estan en edat escolar. Si tu no tens, i l'edat escolar, la formació a l'escola és el més important en ells, no? En aquestes etapes. Llavors, si tu no tens uns bons resultats acadèmics, segur que no tindràs uns bons resultats esportius perquè tu estaràs més nerviós, no estaràs segur, no et sentiràs bé amb tu mateix perquè no estàs tinguent els resultats que vols tenir a nivell acadèmic, amb la qual cosa immanentment segur que afecta amb el tema esportiu. I quina rebuda ha tingut aquest estudi assistit en les famílies? És el primer curs que ho heu tirat endavant. Com està funcionant? Home, doncs valorem que està funcionant molt bé. És una iniciativa estranya per lo innovadora que és, perquè fins ara mai s'havia fet una iniciativa d'aquest estil, almenys al nostre entorn. Llavors, primer es va rebre, per part de les famílies, ho vam rebre com a sorpresa, de dir, ostres, què és això? Si és hoquei, què té a veure amb l'estudi? Però estem veient que la gent cada vegada s'està familiaritzant més i estan valorant més positivament aquesta iniciativa. L'Andreu és el coordinador de tot el projecte Suma't a l'Hoquei, que engloba l'estudi assistit i moltes més coses, però per viure l'experiència del dia a dia d'aquest estudi assistit també està l'Aron Linares, que és un dels educadors. Com és el dia a dia amb aquests nens i quin treball es fa en aquestes aules? Bé, jo ja havia tingut experiència a estudis assistit, però com estava comentant, és molt innovador, perquè és com la primera vegada que se'ns planteja fer estudi assistit des d'un club esportiu. Llavors, clar, depèn molt de l'edat, però sí que nosaltres, seguint amb aquesta idea de valors, no és només venir a una estona a fer els deures, que també aprofiten, perquè amb la càrrega de temps que porten, aprofiten per fer els deures i estudiar, sinó oferir aquell acompanyament, potser de com... A vegades em pregunten, com faig el calendari de tots els exàmens que tinc? O com puc subratllar? Com els donem tècniques també perquè puguin ells gestionar-se el temps i com es gestionen a l'estudi. I com estan rebent els nens aquesta iniciativa? Realment estan aprofitant aquestes classes i suposo que espereu veure resultats en les notes ara de cara al desembre? Sí, la veritat és que estan molt motivats, jo els noto molt motivats, sí que és veritat, es nota que els grans ja tenen una mica el servei és més individualitzat, llavors cadascú va al seu ritme, que també és normal, que tenim com infants i joves de totes les escoles i cadascú potser té un temari diferent o un ritme diferent, llavors depèn una miqueta, però sí, en general estan molt motivats i els està agradant molt el projecte. I Andreu, si està sent un èxit, com m'esteu comentant aquí els dos, la perspectiva de futur és que això continuï de cara als propers cursos?
Segur, sense cap mena de dubte, que continuï i a més que pugui créixer, doncs, com hagi de créixer per ell mateix. No? O sigui, que si tant de bo tots el jovent trobés interessant i volgués o pogués venir a participar d'aquesta activitat, perquè realment val molt la pena, és una manera d'aprofitar i d'aprendre més. No? Doncs aquí ho deixem, això és tot des del Club d'Hoquei Vila-seca, hem parlat de l'estudi assistit que ofereix el club i res més, ens veiem a la propera furgo i bona tarda. Adeu. Adeu.